Diguis pas, ja que els importa. Mira que som raros els aixerells, eh? Què collons passa amb aquests imperdibles? Diu que no ho sap. Per què? Això és com... Què és això? És imperdible. Imperdible, per no perdre. Per no perdre. Vale, per no perdre'ns, Hem comprat unes sabates que marxen soles. Veieu com marxen soles? Soles. Molt bon dia. Comencem la caminada aquí a Montserrat. No hi ha massa gent. Només hi ha en Patxi, el de la gorra i el cuiner. I en Tele3. I amunt. Estem pujant a Sant Joan per unes rampes del 83%. I subiendo, Perquè Sant Joan devia anar descalç. No anava amb una esla esportiva com en Patxi. Quin va parir? Encara hi ha més rampes aquí? Ja deia que van soles aquesta setmana. Van soles, Jo no he de fer res. Faig això per vida. Oi, unes rampes duríssimes, Aviam si van soles. Espera. Oita. Tata. Ja criden el cuiner. És que tot el dia l'estan trucant. Bon dia. Estem a Sant Joan i fa bon dia. Bé, amb un dia així, què voleu que us digui? Siguem tots optimistes, ens en sortirem. Estem a 12 graus. Cuiteu, Va, per quines sabates, tu. El tio, mira, no podem aprofitar gaire res, però les sabates... Val més les sabates que el tio. Bé, estem esmorzant aquí a Sant Joan. Encara no viu el telefèric. I va arribant gent, Domingueu de dimarts. Bon dia. Som al Pla de les Taràntules. Una puta estafa perquè no hi ha cap taràntula. Encara no va arribar, ja arribarem, ja les trobaràs. Ve gent. I què? Una pregunta, Jordi. Digues. D'on ve? Per què funicular? Aquí hi ha el funicular de Sant Joan i ja diem d'on ve la Espera, que paraula? La paraula funicular. Ja, que busco. Funi, Espera, funicular. què diu això? Què vol dir funicular? Goita, va, que veneu a bon ritme, va. dia. Va. Com Atenció. funicular? Paraula funicular. Prové del llatí. Funiculus. Ara venen dones. Funiculus. Composta de funis, corda, I culus. i sufix culus. Ho has dit tu. Algú s'ha cagat. també. Vol dir que el- Petit com a Algú s'ha músculo cagat, i Jordi, també s'ha testículo. cagat, algú. I testículo. O sigui, significa cuerdecilla. Cordeta. Un funicular no és res més que una caixota Amb una cosa. Estivada de... que l'estira una corda I mira, per aquí ven... i a vegades hi, No espantis algú, Jordi. a vegades hi posen... Bon dia. Però Sant Jeroni. Sí. Vale, aneu obrint. Això és el que posa aquí, Han passat dues noies russes, del Kremlin. Del Kremlin! Smirnov, Korsakov, Chivereskaya. Què diu? Funicular. Ui, que hi ha molt merder. Ui. Bueno, i en baixant anirem a la basílica Ara, Hòstia, això. i ara hem de dir quanta gent hi cap a la basílica. 3 a cada Si banc. hi caben 20 i fos d'Escolania i la Moreneta ja queda ple. ja està ple. Fotrem la meitat. No sé com ho farem, Carles. Fotrem posem la passar. meitat. Fotrem l'escolaria fora que Aquí castin els encendrem un delegats. ciri. És que aquí... Mare de Déu. Encendrem un ciri a la salut dels aixerells. Vale. Sí, de tots. De tots. De tothom. De tots què? De tothom. Els cidells. O sigui, de tothom serà més car, no, el ciri? Perquè si el dediques a més gent és més car. Així és gros. És un ciri així gros. És igual. És com el nabo de Gustavo. El posarem la Siri. El posarem la Siri. Bueno, va. Tu i aquest vídeo no el podem pas Que no el penjar. podem posar No el enlloc. podem Va, pas penjar enlloc, talla, aquest talla, vídeo. Talla allà, que són pitjors que els... Molt bon dia des del santuari de Covadonga. Estem a 12 graus. Calla, burro, que no veus que és Montserrat, Hosti, sí, és Montserrat. No m'he dit. Bé, estem buscant roques per l'escalar aquí a Montserrat, perquè no en trobem cap que ens agradi, perquè no, la busquem amb una mica de dificultat i totes són massa fàcils. I jo vaig escalar el Naranjo de Bulnes quan era petit. Ah, sí? Jo la mandarina de Montserrat. Ah, és una bona muntanya, això, la mandarina de Montserrat. És el mandarino, no? Sí, el mandarino.
Jo la cimera de l'Empordà. Carles, i tu què has escalat quan eres petit? L'escala de casa. A l'escala, encara a l'escala. I just. Això és un tio modest, Bueno, res. Aquí no hi ha ni Déu. Això ho dius tu. Ah, sí? Déu és al costat de la Mare de Déu, tens raó. Bueno, és clar, la mare... Qui sap si la Mare de Déu té escola avui? Ho deu fer informàticament, també. A veure, si els llibrets de llom en formatge són San Jacobo, Sí. si els fem amb pernil salat, què serien? Si és pernils de jabugo, serien San Jabugo, no? San Jacobo? Sí, jo. Sí. Tu, què diu el jutge? El cuiner. Diu Carles, San Jabugo. San Jacobo és en pernil dolç. San Jabugo. I San Jacobo és en pernil... El jabugo. Imagina, anem parlant de cuina i el cuiner aquí demana afogat, amb estat deplorable. Cuiner, on ets? Estava intentant recordar-me com es diu un plat italià, que és un bistec i porta pernil. Jabugo no, perquè els italians no tenen d'això. I crec que una fulla de sàlvia al damunt i tomàquet, em sembla. Té un nom en italià, ja quan me'n recordi us ho diré. No, algo així de salti, ja us ho diré. Vale, seguirem informant. Que maco que era quan parlàvem tot seguit, Seguirem informant. Bon dia des de Sant Martí Xic. Ala! Xic? Home, no. Santa Llúcia. San Jerónimo. Sant Jerónimo. Santa Rocaprevera. Collons, aquest en Gicard dels pals? Passa pals. Algun dia eren els pixarets. Ermita de Sant Jeroni. Se senten veus de vida intel·ligent aquí, A veure, do i do, 10. així no hi ha vida intel·ligent. Buenos días. Nos encontramos en las montañas montserratinas que están llenas de lobos. Lobos, linces y gallinas. Gallinas, patos. Aquí hay de todo. Estamos bajando, hace 8 horas que estamos bajando, no será tanto, Arribarem al centre de la Terra. y llegaremos al centro de la Tierra hoy. Esto es una carnicería, sí. Fa que la gent canvi d'idioma. Bueno, aviam, volíem baixar a veure el Virolai, que diu que és a la 1, i ja ens han tocat les 4 de la tarda, però diu que ens esperen, Diu que tots els monjos són allà que ens esperen, que quan arribem els deixarells ens cantaran una altra cancioncilla, ens cantaran Hola Niño Jesús, m'ha pillat la vaca. Si va, si t'ha pillat la vaca, jódete, jódete. Si t'ha pillat la vaca, jódete, jódete. Vaya merda cançó. T'ha pillat la vaca, jódete, jódete. Si t'ha pillat la vaca, te vuelves a joder que t'ha pillat. Fins aquí l'Eurovisió dels ocells. Bueno, aquí hi ha una baixadeta. Són els de collons, els suaus aquests, Però el problema és... Collons, que és dret. Saps l'únic problema que veig aquí? A ver, pregunta. Resposta. Nombres que empiecen por la letra G. Girón, Gerón. Nombres de personas y animales. Catalán y castellano, va. Comencem. Joan. Por G, burro. ¿Qué? Jenny. Gerard. Genaro. No, gilipollas no es un nombre, no es un santo. ¿Qué más? Gulmelcindo. Gumersindo. Godofredo. Gil. Joan. Ah, no, Joan Manjuta. Gilipolles. Què més? Ara no en sé cap més, Noms que comencin per G. Gil, ja l'he dit. Has dit... Campana i s'acabó. Gilbert. Gumercín. Vaya merda de nom. Vaya merda, això és una venjança. Tu ara que ningú que estigui a Gumercín ningú se'ns enfadi, Estem arribant al monestir, A lo tonto,
Ja estem arribant. Estem arribant. Hem fet una expedició impressionant. Bueno, i ara aviat us ensenyarem com anem a encendre un ciri, Un ciri pels aixadells. Bé, encenem un ciri perquè es puguin recuperar tots els malalts d'aquest cony de malaltia de part dels aixadells, no? Molt bé, perfecte. Vinga, va, que tothom es pugui recuperar. Bufa. El Pachi cada día está más vacilo.